Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça ha començat la temporada, si fa no fa, com l'any passat moltes vegades, fallant el tret decisiu en els últims moments del partit. Benvinguts a Bàsquet Blaugrana a Debat. Decepció. Aquesta és la paraula exacta que podem dir aquest començament de temporada que ha tingut el Barça amb la Lliga de Bàsquet Nacional Catalana. Un Barça que havia guanyat a l'Andorra i el Girona amb uns partits més o menys potables, però que en semifinals va perdre amb el Joventut per un sol punt, 80-81, justament per la jugada final que va ser completament errada. I és que sembla que l'entrenador Peñarroya només té un sol sistema. Sembla que no n'aprèn. Els equips ja ho saben tothom i fins i tot nosaltres. Com deia Einstein, fer les coses, tornar-les a repetir una i altra vegada amb el mateix resultat, és a dir, dolent. Això no vol pas dir que no hi hagi hagut sort, sinó simplement que és propi de l'estupidesa humana. Com dic, Peñarroya no diria que sigui el principal culpable de tot plegat, però realment en el partit contra la Joventut ens va fer una demostració d'un desgavell total i absolut. Va sortir amb un equip inicial desconegut i a l'hora de la veritat, quan s'havia de jugar les garrofes a l'últim minut amb tots els jugadors disponibles bons, resulta que fa seure al banc Panther i Lapro i ara només quedava Clyburn. I esclar, els del Joventut van pensar l'última jugada serà per Clyburn. I així va ser. L'última jugada va ser per Clyburn, li van fer un 2 contra 1 i pim-pam-pum, el partit es va acabar perquè va guanyar el Joventut. Naturalment, no tot s'ha de reduir a l'últim minut. Va fer Peñarroya molts canvis que nosaltres no hem entès i potser també és cert que Marcos i Vesely potser van jugar poc i Senghelia, perquè encara ho han tornat dels campionats o estan restablint-se de les lesions, però vaja, torno a dir que jo no vaig entendre pràcticament res i aquests canvis totals i absoluts. En fi, a l'entrenador Peñarroya s'apunta una nova marca. El Barça feia 18 anys que no arribava a la final de la Lliga Nacional Catalana. Els nous rècords d'aquesta temporada, que gairebé 30 partits encaixant més de 30 punts, la pitjor classificació des de la Lliga ACB, anant a la Copa doncs, a l'últim instant en 8a posició. És cert que Europa va passar a una cistella d'entrar al play-off, però gairebé el mateix podíem dir que vam estar a poques cistelles de quedar a 9a posició, que segurament és el que ens mereixíem. Tenim, senyors, el que hi ha. Peñarroya, doncs, comença una temporada malament. El segon punt que vull tractar doncs, és els jugadors. La gent em demanava, i què van fer els jugadors estrangers? Què te'n penses? O els fitxats, vaja. Jo diria que, per exemple, Marcos no està adaptat, però almenys va demostrar que és un bon defensor i que és bon triplista, que ens fa falta sobretot en el lloc de base, no? Cahill, un jugador d'aquests d'equip que se'n diu ara, mai serà un 10, però tampoc un 5. Lluita molt i és un bon defensor i a vegades marca també triples. El problema és que ocupa plaça d'extracomunitari juntament amb Clyburn i a la Lliga Endesa el Peñarroya n'haurà de descartar un cada partit. Pel que fa a Norris, doncs veiem que és un jugador molt atlètic, d'aquells que guanyarà el favor dels aficionats, però també té el hàndicap de la defensa. Va una mica perdut en defensa. És clar que el Barça demanar que hi hagi defensa, això és demanar la lluna, oi? És demanar molt. Clyburn em va sorprendre agradablement, sembla que és un jugador que se sap dosificar i que realment no solament juga per ell, sinó per tot l'equip, i pot jugar en diferents posicions. Per tant, tot dependrà també de les lesions. Senghelia va jugar poc i demostra el bon jugador que és, però torna a tenir el hàndicap de les lesions i que és un jugador veterà. Els jugadors d'aquí tenim Sato, per mi va jugar bé, fins i tot va fer punts, si bé és un jugador
que quan el Barcelona necessita marcar una jugada d'atac a les últimes jugades del partit, doncs no és útil, com s'ha demostrat. Parra està en línia ascendent, esperem-ho, perquè sempre és aquell jugador que diem, coi, aquest any sí, ai, sempre falla això, no? Billy no hi és ni se l'espera, havia jugat bons partits contra el Girona i l'Andorra, però contra el Joventut va fallar un cop més. Fall, doncs què us haig de dir, Fall? Jo penso que hauria de jugar Keita en el seu lloc, que seria molt més productiu. És un jugador que no sabem què coi fa en aquest Barcelona, no? I també, doncs, com dic, com a cosa positiva, Vesely, que va tornar després de 145 dies de lesió, i també l'Apro, que ja en el primer partit que va jugar al Barcelona contra l'Andorra, doncs ja va demostrar que estava en plena forma. Això sí, no juga de base, si juga de base la cosa doncs no va bé. I com a també cosa positiva, amb el Barça oficialment ha debutat Couturiba amb 16 anys, 4 mesos i 17 dies. Esperem que algun dia pugui debutar també Damone de forma oficial, que encara no ha complert els 14 anys. Ho farà el pròxim mes d'octubre. El Barcelona ha demanat al Consell Superior d'Esports a veure si aquest jugador ja pot jugar el més aviat possible, perquè hi ha precedents. És un jugador que ens pot ajudar. El capítol de lesionats. Núñez, bé, de moment no sabem realment què és el que li passa, després de la lesió que va tenir al genoll, i com diuen els metges, ja ho veurem segons l'evolució. Això realment, doncs, com a mínim és inquietant. Els altres, Brizuela, Marcos i Vesely, sembla que es podran recuperar i jugar doncs, també en la pròxima confrontació. Dic això dels lesionats perquè amb el Barça sempre haurem de posar aquest capítol, atès que la major o bona part dels jugadors són grans, no? És curiós que l'equip presumptament titular és de 30 i escaig d'anys i en canvi tenim jugadors molt joves com aquest de Couturiba, com Keita, com Damone, o sigui que és un contrast, no? Diríem que al Barça li falta jugadors de classe mitjana, de mitjana d'edat, per entendre'ns. Pel que fa al calendari, que és el que interessa, suposo, aquí a la gent que m'està veient, hem de dir que aquesta setmana el Barcelona fa festa, fa festa de partits. Excepte el divendres tenim un partit amistós a Lleida, contra el Lleida, en el torneig Ciutat de Dèlia, però bé, això és un partit amistós, encara que hi hagi un trofeu en joc. Divendres a les 8 no el dona Esport 3, ho dic per si algú ja vol fer zàping i mirar doncs això. No, tenim una setmana pràcticament buida. L'hora de la veritat començarà la setmana entrant, dimarts contra el Hapoel, a la Lliga Europea, el divendres al camp del Panathinaikos i el dia 5 a la Lliga Espanyola al camp del València, o sigui que Déu-n'hi-do el campionat que ens espera, el calendari. Però com que hem d'anar pas a pas i per no fer-vos un embolic, torno a dir el mateix. El Barça aquest divendres juga a Lleida i la setmana que ve ja en parlarem. Si som molt afeccionats al bàsquet, aquesta setmana tenim la Supercopa d'Espanya a Màlaga, amb la presència de l'Unicaja, el Madrid, el València i el Tenerife. Tots aquests partits es donen per DAZN. Recordem que aquesta temporada tots els partits de Lliga Espanyola es donen, de Lliga i de Copa i de Supercopa, es donen per DAZN. Hem de destacar doncs, que el Barça ha començat la temporada i resulta que hem perdut dos trofeus, dos campionats, la Lliga Nacional de Catalunya i també ara la Supercopa d'Espanya. No la juguem perquè no ens hi vam classificar. I acabar aquest recordatori de campionats, i això volia felicitar a la Federació Catalana de Bàsquet per la bona organització d'aquesta lliga un cop més. També és bonic veure com els àrbitres discuteixen sobre el VAR en català i els 4 entrenadors també tots han fet les entrevistes postpartits en català. A destacar Ocampos i Nacho, entrenadors del Manresa i Girona respectivament, que són gallecs però que estan aprenent la nostra llengua. Per tant, podem dir que hem vist un trofeu ben català, no? I no voldria acabar aquest recordatori sense la figura del Jordi Rovirosa, agrair-li al mestre els anys que ens ha donat juntament amb Solazàbal, que encara continua, i esperem doncs que aquesta temporada la televisió catalana, que cada diumenge ens oferirà un partit,
continua amb la mateixa qualitat que pot heretar d'aquest gran mestre Jordi Rovirosa. Moltes gràcies pel que has fet pel bàsquet català i sobretot jo particularment per la llengua. I no voldria acabar aquest recordatori sense fer una tècnica desqualificant que dedico al president de la Generalitat. Sí, el president de la Generalitat, Salvador Illa, i igual ho faria amb un altre, perquè aquest senyor ens ha dit fa uns dies que el Barça hauria de boicotejar els equips hebreus a la Lliga Europea, començant, lògicament, per dimarts contra el Hapoel. I per què, president, el Barça ha de boicotejar i no els altres equips? El Barça, justament, que va ser l'equip de futbol que fa 4 o 5 anys va jugar a Israel un partit d'amistós que hi havia palestins i Israel de germanor, i ara resulta que nosaltres hem de ficar-nos en un altre aquí, embardissar-nos fent el boicot als equips israelians. Doncs no sé jo. Si això és la consigna de Pedro Sánchez, ens sembla molt bé, però el Barça fa molt bé d'estar quiet i callat en aquest conflicte i, en tot cas, si hi ha un boicot, que sigui tota la Lliga Europea, no solament el Barça, dic jo. I volia fer un apunt més. El senyor president és un antibarcelonista descarat. Té tot el dret a ser de l'Espanyol o de l'equip que vulgui, però tothom sap que des de petit, en el seu poble, la Roca del Vallès, era un antibarcelonista. Aquest antibarcelonista també s'ha pogut demostrar que quan el Barça va fer el 125è aniversari a la festa del Liceu hi van anar tots els expresidents de la Generalitat, excepte el president Puigdemont, lògicament, mentre que el president Illa era a Sevilla en un congrés del PSOE. O sigui que és més important seguir la veu del seu home que respectar l'equip més important i la societat civil més important de Catalunya, no? Parlem, però em sembla que havia de dir aquesta cosa, no? I acabo, doncs, amb la frase de la setmana. Els uns patim, els altres patam i tots patim. Avui, ahir i sempre, doncs, força Barça i, si pot ser, diguem-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.